Ja hem arriba una nova edició de la Fira Internacional del Turisme, ací, a IFEMA Madrid, i uns dies on la gastronomia dels nostres pobles és protagonista. I com no, l'equip de la Graella no podia perdre's aquesta cita. Ens acompanyeu a descobrir-ho? I així a l'estand de Cullera tenim a la regidora de Turisme, Débora Marí, que de nou estem així ara en Fitur, des de Madrid. Sí, efectivament, estem un any més, este any així en la 40a edició de Fitur, la Fira Internacional del Turisme, promocionant el destí, promocionant la seva qualitat. Jo volia fer-te una pregunta. Què té la paella de Cullera, perquè és un plat que aneu a promocionar així en el seu show cooking, que tindrà lloc el dijous. Què té la paella de Cullera que no tinga altra paella? Amb la paella de Cullera seguim creant aquest relat gastronòmic que vam iniciar fa uns anys i és un relat gastronòmic alrededor d'un plat molt típic a Cullera, com és la paella, però posant en valor el que són els productes locals, els productes autòctons, els productes de quilòmetre zero, que provenen directament dels nostres camps i del nostre mar, símbol de la llarga tradició d'anys, de molts anys, de la llarga tradició arrossera i de la llarga tradició marinera que tenim al nostre municipi com a signe d'identitat. I que casualitat, Paco és el nostre càmera, que casualitat perquè així tenim l'arròs de l'Albufera, un ingredient essencial per a la paella, concretament la paella de Cullera, i tenim així molts ingredients que es posen a la vostra paella. Sí, dins de lo que és paella de Cullera, efectivament l'èxit de paella de Cullera són els seus ingredients, els productes locals que estic comentant, perquè el que són els arrossers, els mariners del nostre municipi, any rere any han apostat per la qualitat i per l'excel·lència dels productes, i efectivament l'èxit de paella de Cullera es troba en els seus ingredients, tant en l'arròs com en el caldo de peix de la llonja de Cullera. I vindré a una fira internacional del turisme a promocionar aquest plat, ha de ser tot un luxe. Sí, efectivament, el que volem és que arribi a totes les parts del món el nostre plat i la nostra identitat i que se senten partíceps del nostre municipi tant com ens sentim nosaltres. Moltíssimes gràcies, Débora, i a gaudir d'aquesta fira, que és una cita anual imprescindible per a Cullera i per a les comarques valencianes. Moltes gràcies a vosaltres. I de Cullera baixem cap a baix a Tavernes de la Valldigna, comarca de la Safor, i així tenim a l'alcalde Sergi González i a la regidora de Turisme, Anna Beiber. Sergi, així anem a poder degustar l'arròs de vigília en el seu show cookie que tindrà així a Fitur. Què té aquest arròs? Sí, hola, bon dia primer que res. Efectivament, l'arròs de vigília és un arròs molt típic de Tavernes que el consumim en Setmana Santa, i nosaltres el que volem és posar-lo en valor perquè és un plat molt característic de la nostra zona i del nostre poble. De fet, organitzem sobre el mes d'abril cada any a la platja de Tavernes un concurs en el que es presenten diferents restauradors de la Comunitat Valenciana i allí és una manera de posar-lo en valor i sobretot que la gent es conega per aquest plat i que vinguin a provar-lo. I una cosa molt curiosa és que es fa per Setmana Santa, que té aquest arròs que es captiva tant i damunt en una època de l'any concreta per a degustar-lo. Sí, efectivament, el plat és un plat molt antic i té una connotació un poc religiosa i en Setmana Santa sabeu que n'hi ha certs moments que no es pot menjar carn des del punt de vista religiós i en aquell moment ja va néixer aquest plat que porta mandonguilles de baejo, porta passes i un poc es va llevar la carn i va néixer aquest plat que perdura fins als nostres dies. De fet, jo crec que cada dia és més conegut per tota la gent. Però a banda d'aquest arròs, Tavernes també és conegut per moltíssims plats típics d'aquest municipi que també estaran presents així a Fitur. Sí, sobretot a nosaltres ens agrada també parlar molt de la coca de mestall, que és molt típica. En ningun altre lloc es parla de la coca de mestall. És una coca molt característica que molta gent la mengem, sobretot en diumenge, i és, com deia, molt típica. I jo convido a tot el món que ens estiga veient de tota la zona de València que vinga a provar-la perquè de segur que li agrada i en el futur torna. Jo m'ho apunte, que jo vull anar a provar-la.
I Anna, el turisme així està ben representat, Tavernes, un municipi de sol i platja, també d'infinitat de festivals i moltíssimes coses més turístiques que estaran així sent protagonistes durant 5 dies de Fitur. Exacte, Fitur ens ajuda a mostrar el que és la marca Tavernes. Tavernes té molt que oferir, a més d'un turisme sol i platja, el que volem és que la persona que es visite, a més de sentir-se turista, es pugui sentir viatger, que s'impliqui emocionalment. Penseu que nosaltres tenim festivals on la gent ve i després vol tornar, tenim el nostre patrimoni que és inigualable, que és la Cova del Bolomor, tenim a nivell passatgístic la Ruta de Sentits i a part per supost, la platja. Per tant, Tavernes de forma holística és un destí que nosaltres el que volem potenciar és que la gent que vinga a Tavernes vulgui tornar-hi. Moltíssimes gràcies als dos i a gaudir de Fitur. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I de Tavernes, el municipi veí, Gandia, tenim el regidor de Turisme, Vicent Mascarell, i el president dels hostelers, José Navarro. Hola, què tal? Hola, bon dia. La Fideuà no podia faltar en la nova edició, esta última edició de Fitur, i així tindrem una gran demostració de lo que és una autèntica Fideuà de Gandia. Sí, la Fideuà, n'hi ha molts pocs plats que estiguin tan vinculats a una ciutat com la Fideuà de Gandia. No? El seu nom ja és tota una declaració d'intencions. És un plat que a més ens defineix, que així tenim els professionals que ens ho dirà, però que tradicionalment venim continua seguint un dels principals ambaixadors que té Gandia, no? Junt a la nostra platja, el nostre patrimoni cultural i ambiental. La gastronomia és una excusa fantàstica per a visitar Gandia, conèixer i disfrutar de la mateixa. I, efectivament, la Fideuà és el nostre plat estrella, no? El nostre emblema. Una data molt curiosa és que la Fideuà té els seus orígens amb l'arròs a banda, i és molt curiós que no totes les persones coneixen aquesta història que porta darrere la Fideuà. De fet, com bé dius tu, els pescadors que anaven en la barca de pesca Isabel volien ficar-se a fer un arròs a banda per als pescadors que estaven faenant i es troben en el fet que no tenien arròs i van tirar mà de fideus i es va eixir un plat inclús millor que en arròs i quan van arribar a terra es van explicar a les seves dones i a les seves mares i a partir d'ahir van començar a cuinar això que havien fet els pescadors d'ahir i fins al dia d'avui que és la Fideuà. Ve de no poder tindre arròs per cuinar l'arròs a banda a cuinar el que és avui en dia la Fideuà de Gandia en els pescadors de Gandia, clar. I Vicent, parlant de la Fideuà, tu què eres, més de Fideuà o de paella? Jo soc més de Fideuà. He de confessar, independentment, que no podia dir altra cosa, perquè si no me pilles, però som molt de Fideuà. I mira que a mi la paella m'agrada, però la Fideuà és... Jo penso que és un plat exquisit, en tots els sentits, a més, que ens defineix molt bé a un destí mariner, com és Gandia, molt vinculat a lo que és lo més elemental, i és una... per a l'estiu molt millor, jo penso que a mi m'encanta la Fideuà i en aquest aspecte sense renunciar a la paella, que també penso que és un dels plats que ens defineix, perquè molts diuen en Gandia sols es pot menjar Fideuà, no, si vols menjar una Fideuà te'n vens a Gandia, però en Gandia tenim una oferta gastronòmica ampliada, on també tenim la nostra forma de fer la paella, sabeu que la paella de l'Horta no és igual que la paella de la Safor o de Gandia, no? Així tenim altres elements, però la gastronomia és molt diversa, l'arròs al forn, el puchero, ens pot comentar José com és cert que us centrem en la Fideuà, però és una excusa per a que coneguen tot un ventall de plats típics vinculats a la terra, als nostres orígens, no? I la gastronomia és cultura i és també oci, i combinant aquests elements ho fa únic. Altres plats coneguts de Gandia és el dolç de la Delica de Gandia, que l'any passat també estava present a Fitur, la Delica de Gandia, José. Sí, això és dels pastissers, es van ficar d'acord per treure un plat dolç per excel·lència de la ciutat i es va treure la Delica. Ja te dic, el que estava dient Vicent, que el que és la gent de gastronomia i pastisseria estem conjuntament promocionant el que és la gastronomia local, sobretot explotant el que són els productes de la nostra llotja, de Gandia,
i els productes de proximitat de la Marxal que tenim justament també al costat, que igual que tenim bon peix, tenim també bona verdura i bona fruita. Entonces, pues això estem ficant tot valor i promocionant molt el que és la gastronomia de proximitat nostra de la ciutat. El que he dit, la fideuà és el plat desconegut i l'estrella per excel·lència de la ciutat, però a partir d'ahir tenim la cigala de Gandia, que també estem començant a donar-li el nom que realment deu de tindre. Moltíssimes gràcies als dos. Gandia no sols és sol i platja, hi ha moltíssimes coses més i n'hi ha que conèixer-les a Fitur i també visitant Gandia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I ja acabem, tornem de nou a la Ribera Alta, concretament el municipi d'Alzira, perquè coneguem el plat l'Espardenyà, que és protagonista així a la Fira Internacional del Turisme de Madrid. I ens acompanyen del restaurant Ca Tomàs, Tomàs i Paco. Sí, moltes gràcies. Hola, encantat. Conteu-nos, com ha de ser una bona espardenyà autèntica? Una bona espardenyà, l'espardenyà d'Alzira està composta per conill, anguila, la queraïlla i l'ou. És un plat típic per l'hivern, té molta acceptació. La gent allí a la Ribera la gasta per el típic esmorzar de bon matí, que s'arrea un plat d'això per anar ja en vitamines per tot el dia. Però Paco, de bon matí ja menjar-se un plat d'espardenyà ha de ser molt pesat per a l'estómac. No cregues, això vaig ir un dia en un almorzar i després anaven a dinar i veu que no tenien, s'havien menjat tot i com diu Tomàs, diu, juntaren el conill, l'anguila, l'altre que anava a fer allí pebre, la paella i va ser això. I mira, sí, és un plat fort, però bueno, tampoc no té la consistència de que siga algo massa fort. L'anguila sí que té un gust molt peculiar, però sí que en els pobles al voltant de l'Albufera sí que se gasta per almorzar, és típic. És curiós perquè era un plat que va néixer a partir també de la paella, no? Va ser com una mescla de tot el que tenien. Se diu que portarem un porta per fer paella, un altre porta per fer allí pebre, i com els valencians som aixina, ho mesclarem tot, i per això se diu l'espardenyà, perquè en seguida el bategem i el batejaren aixina, és un espardenyà, perquè com si fos algo raro, però és un plat molt bo, un guiset molt bo. Aquest invent que van fer, ara ja teniu el concurs internacional de l'Espardenyà, que tots els anys no falla i ja està ahí al girar el cantó. La veritat és que sí, el mes que ve el tenim en Alzira i és una cosa que ha agarrat molt d'importància perquè l'any passat eren 28 restaurants de tota València i la veritat és que, bueno, nosaltres hi ser guanyadors, en aquest cas Tomàs, que soc l'ajudant, te dona molta il·lusió. I tenim una cosa que nosaltres creguem que l'anguila té que ser, que a lo millor és una cosa menys reacia a la gent a menjar-la, però anàrem a Múrcia, a un torneig, que ens invitaren, fer una espardenyà i va ser un èxit. Per tant, tenim que donar-li la importància que té, perquè la veritat és un plat que agrada molt. Moltíssimes gràcies i a gaudir també d'estos dies de Fitur, que sempre ve bé estar així de casa i a veure això, i la gent, la veritat, que se porta bé, i ha agarrat el plat perquè molta gent l'havia provat i diu que li agrada molt. Gràcies, i a gaudir. A vosaltres, moltes gràcies. Hola, buenas, ¿cómo te llamas? Víctor. ¿Eres de aquí, de Madrid? Sí, soy de Madrid. ¿Y conocías, aparte de la paella, conocías otros platos típicos que tenemos en nuestra gastronomía valenciana? Pues la verdad que conocí la coca de Valencia también, me sonaba el arroz al horno también, que lo suele preparar mi tío con garbancitos, muy rico, la verdad. Pero la verdad es que no, por eso también es el motivo de venir a este tipo pues lo que sería el Fitur, para también nutrirte, ¿no?, de lo que serían distintas culturas, gastronomías y demás. L'Espardenyà, arroz de vigilia, ¿lo conocías? conocía, ¿no? La fideuà sí, ¿no? La fideuà de Fideuà, Gandia. sí, la fideuà sí la conocía. La verdad que no tenía la memoria tan refrescada. Pues muchas gracias. Y que aproveches. Gracias. Hola, buenas. Hola, ¿Eres de aquí, de Madrid? vivo en Madrid pero soy de Bilbao. Eres de Bilbao y sabías que los valencianos, aparte de la paella que todo el mundo conoce, tenemos una gran variedad de platos tradicionales. No lo conocía para nada. ¿Qué te parece?
Está muy bueno. Está muy bueno. Estábamos hablándolo ahora, porque ella es de Sevilla y yo no lo conocía. ¿Tú lo conocías? No. Como la paella, todo tipo de arroces, pero esto no. Y me gusta, ¿eh? Y esto lo desayunan por la mañana. Luego dicen de los de Bilbao. Sabes que aparte de la paella, el espardeñá, está la fideuá, también la conoces, fideuá de La Galicia. fideuá también, muy buena, muy buena. ¿Y el arroz de vigilia? No. Es un plato típico de Tavernes de la Valldigna, Tavernes, sí, sí lo conozco. se hace solo en Semana Santa. Sí, claro, imagino, por la vigilia. Te animo a probarlo. Sí, pues mira, lo tendré en cuenta, ¿eh? La verdad es que no, parece que todo se queda en la paella y la fideuá. Y estoy sorprendida, sí, por eso me quedaba a verlo, porque me ha llamado la atención. Gracias y que aproveche. Pues está muy bueno, ¿eh? Gracias a vosotros. I després de parlar de l'arròs de vigília, l'espardenyà, la fideuà, la paella de cullera, jo crec que tenim infinitat de plats molt tradicionals de la nostra gastronomia valenciana que es pot descobrir així, a la Fira Internacional del Turisme. Nosaltres estem ja esgotats, així que hem de dir adeu a esta edició de Fitur. Adeu!